Francisco Gimeno va néixer a Reus el 1906 i és considerat l'introductor de la traumatologia moderna a Catalunya i a l'estat espanyol. Gimeno va treballar colze a colze amb el doctor Lorenz Beller, a Alemanya, on va aprendre les tècniques traumatològiques més innovadores, com reduir i contenir les fractures amb venes de guix sota control radiològic, uns coneixements que va traduir de l'alemany al castellà, cosa que va permetre introduir-los no només a l'estat espanyol i Catalunya, sinó també a Llatinoamèrica. La moderna és aquella traumatologia que ja s'intervé, s'opera, s'hi posen claus, s'hi posen plaques, es posen pròtesis, es fan traccions. Per tant, és una traumatologia quirúrgica molt moderna. Sobretot el tema de les traccions esquelètiques, el tractament dels vendatges, tot, bueno, sí, el que avui en dia coneixem. De fet, la traumatologia aquesta encara avui en dia és vigent. Ara, gairebé 45 anys després de la seva mort, la ciutat de Reus, a través de la Fundació Privada Redis, li ret homenatge amb una conferència de la mà del doctor Lluís Coromines, on ha fet un recull de la història de Francisco Gimeno, un metge que va tenir una vida molt intensa. Perquè la gent sàpiga que hi ha persones que van contribuir molt, i en cas si són fill de Reus encara més, no? I a més té una vessant de la Guerra Civil, va ser el cap de l'Hospital de Sang de Pere Mata, quan va ser un hospital de sang durant la Guerra Civil. Per tant, és una persona que té lligams a Reus i lligams interessants de història que val la pena que els coneguin. Per altra banda, l'homenatge al doctor Gimeno també es complementa amb la incorporació de la seva fotografia i ressenya a la Galeria dels Metges Destacats de la Ciutat, ubicada a l'Hospital Sant Joan de Reus.